Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes en nom del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis de la Generalitat de Catalunya en aquest acte de presentació de la revista Idees, el monogràfic número 61, dedicat a Quantum, a Quàntica. En primer lloc, voldria agrair a la Fundació Catalunya La Pedrera per acollir-nos en aquest acte, en aquest auditori meravellós, en aquesta casa tan espectacular. Avui acabo de conèixer, no havia fet mai una visita guiada a la casa i és realment magnífica. Presentem doncs el nou monogràfic de la revista Idees i ho fem en un context que ens és especialment grat, que és la celebració dels 25 anys de la revista. Avui fa 25 anys, més o menys avui, fa 25 anys, es va publicar el primer número de la revista Idees, una revista que al llarg d'aquests 25 anys s'ha dedicat a estudiar, a analitzar, a pensar el que en diem temes contemporanis. És a dir, és dir-ho tot i no dir-ho res, però en tot cas ha estat per pensar i analitzar els reptes socials, polítics, econòmics, filosòfics i culturals derivats de tendències, canvis, ruptures, etcètera, etcètera, del món contemporani, del nostre món actual. Això és en aquests últims 25 anys, ha anat apareixent de forma regular, ha anat apareixent durant aquests últims 25 anys, amb l'objectiu de desxifrar la complexitat del món contemporani, bàsicament. I desxifrant aquesta complexitat, dotar de sentit també el nostre temps. Avui desxifrarem també una realitat bastant complexa, si em permeteu l'acudit, que és molt suat, diguem-ne, però la desxifrarem i no la desxifrarem al mateix temps, no? Perquè la política quàntica és el que té. Igual que podríem estar vius i morts al mateix temps i també seria cert, però quedeu-vos, no? I ho escoltareu de la seva pròpia boca. Fora bromes, per tant, el monogràfic és una realitat no gràcies únicament al CETEC, al Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, sinó també gràcies a la col·laboració de dues persones a qui els hi devem tot, en aquest cas, perquè efectivament el centre no està especialitzat en física quàntica. Dues persones que vull esmentar, que és en Lluís Torner, el director de l'ICFO, i l'Anna Sampera, que és professora de recerca i CREA i allotjada a l'Autònoma. Dues persones que han cocoordinat el monogràfic amb nosaltres, hem cuinat a sis mans, com aquell qui diu, havent-hi quatre mans que eren més actives que les meves dues. Jo posava més aviat l'instrument, que és la revista, no? L'instrument per fer difusió d'aquesta temàtica. La col·laboració amb tercers per elaborar monogràfics és marca de la casa, en el fons. Ho fem molt sovint, sempre que podem, perquè entenem que d'aquesta manera acomplim tres objectius importants que té la revista. Una que és garantir la qualitat dels continguts. Això, fent-ho sols, no ens n'hauríem sortit. Fent-ho amb algú de la talla de les dues persones que acabo d'esmentar és molt més fàcil. En segon lloc, eixamplar el diàleg d'alguna forma, en el sentit que la física quàntica és un os dur d'arrossegar per nosaltres, maridar-la amb la filosofia o maridar-la amb la cultura, en un sentit més ample, doncs possiblement contribueix a que arribi molt més enllà i que hi hagi gent que s'hi interessi i l'acabi entenent o comprenent o aproximant-s'hi una miqueta millor del que ho farien només amb la quàntica a soles, no? I en tercer lloc també perquè és una manera de millorar el debat públic, en el fons, i el debat públic és imprescindible per a una democràcia de qualitat, amb la qual cosa aquí heus aquí el tercer objectiu. I aquesta és una de les funcions, bàsicament, del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. Ha de servir de laboratori d'idees, ha de servir com a plataforma de debat i ha de servir com a engranatge entre ciutadania i govern, en el fons, perquè nosaltres no deixem de pertànyer al govern, d'engranatge entre ciutadania i govern per fer una democràcia més forta, en mesura que fem debat. Passo la paraula llavors a en Lluís Torner i a l'Anna Sampera, que us diran quatre coses abans de començar. Moltes gràcies. Gràcies a tots, gràcies Pau. El nostre paper ha sigut bastant petit, tot s'ha de dir, però sobretot el que nosaltres teníem com a idea és que aquesta idea
té com a objectiu principal trencar una mica aquesta dicotomia que hi ha entre les humanitats i les ciències, que no té per què ser així, però que tradicionalment, amb els últims, i parlo de molts anys, han estat com dues disciplines que estan com molt separades. Sembla que els humanistes i els científics no puguin parlar i creiem que aquest idea és precisament el contrari, de que podem parlar. També els científics molt sovint sentim que no acostem la ciència a la societat i la veritat és que considerem que és un plaer i que és un deure dels científics acostar la ciència a la societat. La quàntica també, com veureu i com explicaran, doncs mostra una realitat que a vegades és una mica diferent i que xoca una mica en com és la nostra percepció del món i, per tant, com totes les revolucions, implica a vegades doncs, curiositat, entusiasme, malestar, en fi, un plantejament nou sobre què és aquest univers amb el que vivim. I és molt humà, perquè generalment tenim molt poca imaginació, pensar que la quàntica el que farà és fer el mateix que està fent les tecnologies quàntiques, no? Seran el mateix que és la tecnologia clàssica, però en quàntica. I així pensem en general, perquè som animals bastant, bastant quadrats, no? Hi ha ordinadors, pensem que hi haurà ordinadors quàntics, hi ha internet, pensem que serà el mateix amb internet quàntica. Però això no té per què ser així, perquè segurament si fa 100 anys haguéssim demanat a la gent com s'imaginava que el món seria ara, doncs ningú hagués dit que hi haurien satèl·lits o televisions o que es podria parlar d'un costat a l'altre. Per tant, parlarem d'algunes tecnologies, el Lluís ho explicarà, però la quàntica en principi és una cosa que encara està molt oberta i que no sabem cap a on s'expandirà. Gràcies, Lluís. Molt bé, gràcies, Anna. Doncs, bona tarda. Jo he de dir abans de res que per mi és un privilegi participar en aquest monogràfic amb l'Anna. L'experta en física quàntica d'aquesta parella és ella, realment. I per tant, a mi, de fet, el que em toca és introduir els següents speakers i fer la ronda d'agraïments, perquè això ha passat, aquest número especial ha passat gràcies a bastantes coses. Ens hem estat bastant bé amb l'Anna fent això. I els primers que hem d'agrair són el Pau i companyia, el Pau, el Marc i la Maria, perquè quan se'ns va proposar fer un número especial de quàntica per una revista que no és científica dura, ens vam haver de rumiar, perquè nosaltres estem acostumats a treballar amb una altra mena de públic, diguem. De seguida vam veure, tal com ara deia el Pau, que això era exactament el que feia que aquesta idea fos una bona idea. Ja ho deia també ara l'Anna, portar coneixement d'una cosa científica a un món de gent que alguns són científics i altres pertanyen a altres col·lectius, no? Això, jo també abans ho deia Carl Sagan, no? Una democràcia, si els ciutadans no saben quina ciència es fa, qui decideix quina ciència es fa? No? Això és exactament el que tu has dit, Pau. Tant, abans de res, agraïment a aquesta gent, els d'Idees, perquè ells també van ser molt atrevits de convidar-nos a gent com nosaltres a fer un monogràfic sobre una cosa que ens va semblar que tenia interès ciutadà i també, efectivament, tenia una connotació d'implicació geoestratègica, perquè això de la quàntica, com tota la ciència profunda, té connotacions que van molt més enllà de la pròpia ciència. Segon agraïment va pels autors i autores, aquí en tenim uns quants, que era difícil fer articles per Idees, Pau, ho prova que alguns no ens el van enviar perquè a l'última hora es van espantar. Qui més que menys sap fer un article sobre física quàntica amb uns quants hamiltonians i aquestes coses, Anna? Però en canvi, fer un article per Idees, hi ha alguna gent que no es va atrevir. Per tant, els que ho heu fet, moltes gràcies, de veritat. Tercer i penúltim, gràcies als que heu vingut. Sou gent interessada, però heu hagut d'omplir aquesta sala i ja estem molt contents que per un acte com aquest tinguem una audiència diversa i barrejada com la que tenim. I finalment passo la paraula a la doctora Sònia Fernández Vidal, perquè he d'agrair sobretot a l'Ignacio, a l'Albert i a la Sònia que ens expliquin realment si la quàntica serà una revolució o no. Fixeu-vos que amb l'Anna vam acabar el títol amb un interrogant. Jo crec que el número especial no respon a aquesta pregunta. Aviam si avui ens ho responen. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Així se'ns deixes amb un repte de més. Sí, senyor. Agafem el repte amb ganes i il·lusió.
I jo vull agrair-vos, de la mateixa manera que ho ha fet el Lluís, a tots vosaltres per estar aquí presents, per passar aquesta vetllada amb nosaltres, perquè no tothom estaria disposat a llegir una revista d'idees amb un monogràfic de física quàntica i tampoc a venir a passar el dia, que a més és de festa a moltes escoles, escoltar-los parlar de física quàntica, que potser si us heu trobat un veí a l'ascensor i heu dit no, mira, vaig a una xerrada de quàntica, us deuen haver dit mare de Déu, us heu begut l'enteniment. Esperem que quan sortiu d'aquí us alegreu d'haver vingut aquest vespre amb nosaltres. I permeteu-me que comenci a presentar-vos a les persones que tinc aquí al meu costat. Començaré amb la que tinc més lluny, l'Albert Soler. Jo us canviaré d'idioma per fer la presentació. Con Albert Soler, prepárense para emprender un viaje intelectual mientras le presento a este investigador. Distinguido filósofo y profesor en el programa Serra Hunter del Departamento de Filosofía de la Universidad de Barcelona. El doctor Soler no es solo un académico, es un pionero en los ámbitos de la filosofía y la mecánica cuántica. Permítame pintarles un retrato de este dinamo intelectual. Actualmente, como profesor lector en el prestigioso programa Serra Hunter, Albert Soler está dejando huella en el mundo académico. En el pasado curso, en el año 2022-23, llevó su experiencia a un nivel internacional como investigador visitante en la Universidad de Ginebra y miembro del innovador proyecto La metafísica de los objetos cuánticos, dirigido por el ilustre profesor Claudio Calossi. Esto no solo demuestra su compromiso con la excelencia académica, sino también su impacto global en el campo de la filosofía. Pero ahí no es donde comenzó su viaje. Antes de llegar a Ginebra, el doctor Soler realizó contribuciones significativas como investigador postdoctoral en la Universidad Autónoma de Barcelona. Incluso antes, completó su doctorado en el Departamento de Lógica y Filosofía de la Ciencia de la Universidad Complutense de Madrid. Lo que distingue al doctor Albert Soler es su incansable búsqueda para comprender los fundamentos filosóficos de la mecánica cuántica, adentrándose especialmente en las complejidades de la mecánica de Bohm. Su investigación es una exploración fascinante de la conexión entre la física y la metafísica. Más allá del ámbito cuántico, el doctor Soler se embarca en discusiones reflexivas sobre la filosofía y la metodología de la ciencia, abordando temas como la explicación, la representación y la confirmación. Pero aquí es donde se vuelve aún más intrigante. La curiosidad intelectual del doctor Soler se extiende más allá del ámbito cuántico. Tiene un gran interés en la historia y la filosofía del yoga, así como las tradiciones no dualistas en la India y en otros lugares del planeta. Esto añade una perspectiva única y holística a su ya impresionante repertorio de investigaciones académicas. Así que, damas y caballeros, prepárense para expandir sus mentes y agudizar su curiosidad intelectual mientras exploramos el mundo del doctor Albert Soler, un pionero que está desentrañando los misterios en la intersección de la filosofía y los objetos cuánticos. Muchas gracias. Gracias. He de dir que després d'aquesta presentació, és a dir, la xerrada serà un desastre perquè s'ha elevat les expectatives d'una manera. Però sí que és veritat que com a filòsof se'm va convidar també una mica per dir quin ha sigut l'impacte, no, de la física quàntica en la filosofia, en el pensament. I com a filòsof de la física o filòsof de la ciència sí m'he dedicat a intentar pensar com és aquest món si és que està regit per les lleis de la física quàntica. No? Els filòsofs ens preguntem per la realitat, per la metafísica, però també pel coneixement. No? Podem conèixer aquesta realitat, quins són els límits. Aleshores, us volia portar una reflexió, no sé si me'n sortiré perquè són temes complexos, però portar una reflexió de què és el que a mi, potser com a filòsof, m'ha sorprès més a l'hora d'intentar entendre aquest món quàntic. I bueno, m'ajudaré d'algunes imatges, veurem si sortiran o no sortiran, però el punt de partida, i suposo que tots tenim aquests tòpics al cap, és que el món quàntic és molt estrany. Tenim suposades sistemes com un electró, que quan els mesurem els trobem localitzats en una regió de l'espai i diem això és una partícula, com partícules de tota la vida, però al mateix temps, depèn de quin tipus d'experiment fem amb el mateix electró, doncs aleshores resulta que sembla una mena d'entitat estesa en l'espai, més aviat com si fos una ona que és fins i tot capaç d'interferir
amb si mateix. Això és el que els físics en diuen la dualitat o una corpuscle. I això sembla que no es pugui entendre de cap manera. No? I tornant o seguint amb el nostre protagonista, l'electró, tenim aquest fenomen de la superposició quàntica que està en l'arrel de totes les tecnologies de les que parlarem després. I posem per cas, puc tenir el meu electró, com ho veieu, en la caixa verda, la caixa de la dreta, aquest és un estat físicament possible de l'electró, i també és possible que l'electró estigui doncs, contingut en la caixa de l'esquerra. I com potser sabreu, les lleis de la quàntica ens diuen que si aquests dos estats físics de l'electró són possibles, doncs també el podem tenir en un tercer estat de superposició d'estar les dues caixes alhora. I aquí és on físics, filòsofs es comencen a barallar. Què vol dir això? Vol dir que l'electró està en una de les dues caixes i no ho sabem? Aparentment no. Vol dir que l'electró està a les dues caixes alhora? Tampoc. Vol dir que l'electró no està a cap caixa alhora? Tampoc. Sembla que al final això sigui absolutament incomprensible. I clar, un podria dir, bueno, mira, es tracta un electró, al fi i al cap no els veiem, els electrons. Si són entitats difuses, què més ens donen? No els veiem, no formem part del nostre àmbit de l'experiència, però el problema aquí és que les lleis de la quàntica ens diuen que si tenim una superposició que afecta un electró, un sistema microscòpic, aquesta superposició es pot ampliar i pot acabar infectant, per així dir-ho, un sistema macroscòpic, com és el cas del cèlebre gat de Schrödinger. No? Schrödinger, en el 1935, proposa aquest experiment mental. No us donaré els detalls perquè ha de ser relativament breu, però és un experiment que acaba amb el nostre gat que està dins d'una cambra en una superposició quàntica d'estats d'estar viu i d'estar mort. I això ho representem els físics amb aquesta... amb aquests símbols que teniu a baix, això es diu la funció d'ona, que com veieu té dos termes, no? Un pel gat viu i un altre pel gat mort. I aquí sí que tenim un problema filosòfic, perquè quan obrim la cambra o trobem el gat viu o trobem el gat mort, però mai ens trobem objectes macroscòpics que estiguin en aquestes superposicions. Per tant, sembla que això de la quàntica no es pugui entendre. I com a filòsof, per mi, la perplexitat, i això és el que us volia fer cinc cèntims en aquesta petita xerrada, és que no és només que no es pugui entendre, sinó que hi ha més d'una manera d'entendre-ho. A la quàntica ens trobem que tenim diferents interpretacions, o si voleu, diferents teories, que ens donen explicacions lògiques coherents dels mateixos fenòmens. No una, moltíssimes, moltíssimes. I d'això us en volia parlar una mica. No? I d'això us en parlo aprofitant el propi exemple del gat de Schrödinger. Per exemple, doncs, tenim una família d'interpretacions que potser són les més properes a la que s'expliquen als llibres de text a les facultats de física, que són les interpretacions del col·lapse de la funció d'ona. I bàsicament ens venen a dir que estigui com estigui aquest gat quan està dintre de la caixa, quan ningú l'observa en la superposició, si obrim la caixa, si un científic vol veure quin és l'estat del gat, aleshores es provoca el famós col·lapse de la funció d'ona, que bàsicament vol dir que un dels dos termes queda suprimit. I només subsisteix el terme que es correspon amb allò que acabem observant. En aquest cas he volgut ser benevolent amb el gat, i el gat el trobem viu. Però clar, filosòficament, això comença a plantejar moltes preguntes. Què és aquest procés del col·lapse? Què és el que està provocant el col·lapse? I típicament es diu en els llibres de text, la mesura. Però em pregunto, i què és una mesura? És un procediment físic excepcional que fa que passin coses que no passen en d'altres casos? Bé, tot això... doncs ha portat molt debat entre físics i filòsofs, però aquí també podem observar una cosa molt, molt destacable i que ens posa a anys llum del que seria la cosmovisió clàssica,
És que fixeu-vos quin poder té l'observador, en aquest cas, que només pel fet d'observar, doncs està forçant el gat de passar d'una suposada realitat indefinida a definir-se. Tenim aquest joc tan sorprenent entre observador i observat que es dona en la quàntica i que no es dona en la clàssica. Doncs tenim les interpretacions del col·lapse de la funció d'ona, però tenim també una altra alternativa, que són les interpretacions dels molts mons. I en aquest cas, el que ens diuen els filòsofs i els físics que les defenen és que quan tenim una superposició quàntica macroscòpica com la del gat, en realitat el que tenim és una multiplicitat. És a dir, aquí tenim dos gats, un de viu i un de mort. I si el científic s'apropa i obre la cambra, doncs en aquest procés d'interactuar amb el gat que està en superposició, ell mateix entrarà en la superposició i es bifurcarà i tindrem dos científics, un que veurà el gat viu i un altre que veurà el gat mort. Aquesta és la interpretació dels molts mons. Aquí, de nou, doncs, tenim un munt, una pila d'interrogants filosòfics, per exemple, sobre la identitat personal. És a dir, els dos científics successors són el mateix que l'antecessor o només un d'ells? Què és el que està passant aquí? O preguntes, potser una mica més tècniques, però també molt filosòfiques, sobre la pròpia idea de la probabilitat. La quàntica és una teoria probabilística, fa prediccions molt acurades donant la probabilitat de que passin certs fenòmens, però aquí sembla que no hi ha probabilitats perquè tot passa en un món o en un altre. I us parlo de l'última família d'interpretacions, són les que més s'estan discutint, com a mínim en el meu camp. En aquest cas és una interpretació que va plantejar el físic David Bohm en 1952, però que es va fer ressò d'idees de Broglie, idees que s'havien discutit en els anys 20. I aquí bàsicament la idea és, ens prenem en sèrio això de la dualitat ona-corpuscle i li traiem el misteri. Perquè tenim corpuscles, tenim partícules que sempre tenen una posició ben definida, descriuen trajectòries, i tenim una ona que està descrita per la funció d'ona. I les partícules es mouen, d'acord amb una nova llei, coreografiades d'alguna manera per la funció d'ona. I aleshores, si anéssim aquí en l'experiment mental del gat de Schrödinger, el que ens diria un bohmià és aquí no tenim dos mons, aquí només tenim un gat, i el gat està viu o està mort en funció de quina és la posició, quin és l'arranjament de les partícules que el constitueixen. I, evidentment, si el gat està mort, doncs les partícules estaran arranjades d'una manera bastant diferent que si està viu. De què depèn el destí del gat? Depèn dels detalls de les condicions, de les posicions inicials de les partícules. I el que diu la mecànica bohmiana és que fins que no obrim la caixa, no podem saber aquests detalls i, per tant, estem fent exactament les mateixes prediccions que faríem respecte de l'enfocament més estàndard. Per tant, la moralina és, no és que el món quàntic sigui incomprensible, sinó que tenim moltes maneres de comprendre'l. I això pels filòsofs de la ciència ens posa davant d'un fenomen, li diem la infradeterminació de la teoria pels fets, un fenomen que afecta el coneixement. Perquè si totes aquestes interpretacions estan d'acord amb allò observable, amb els experiments, amb els resultats dels experiments, doncs fent aquests experiments no podrem decidir quina és la interpretació correcta. I per tant, sembla que això està posant un límit en el nostre coneixement, perquè, per il·lustrar-ho, segurament és part del tòpic quan parlem de la mecànica quàntica, que la mecànica quàntica engega Norris la idea del determinisme clàssic. No? En la mecànica clàssica tenim aquesta idea del determinisme de Laplace, si tinguéssim una ment que conegués les posicions i les velocitats de totes les partícules, podria saber exactament com es desplegarà l'univers, fins a l'últim detall. No? Això és el determinisme. I haurem sentit moltes vegades que la mecànica quàntica no és determinista. Einstein deia Déu no juga, no?, en els daus. Bé,
doncs resulta que d'aquestes interpretacions que he mencionat, només una és indeterminista, estocàstica, que és la del col·lapse. En canvi, tant la interpretació dels mons com la mecànica bohmiana són perfectament deterministes. Per tant, diríem, podem saber si el nostre univers és determinista? Bé, en la mesura en què aquestes interpretacions siguin empíricament equivalents, en la mesura en què ho siguin, que això és un tema que es pot discutir, potser és una cosa que no podem saber. Perquè tenim diferents maneres d'explicar un mateix conjunt de fenòmens. I aquesta és una qüestió que ha suscitat doncs, molta reflexió entre els filòsofs de la ciència. I aquest és el que us volia transmetre en aquesta primera intervenció. Molt bé, moltes gràcies, Albert, per fer-nos aquests 5 cèntims, aquestes múltiples interpretacions, a més amb cosmovisions tan diferents, amb principis tan diferents des del punt de vista de la filosofia. M'alegra saber que les trajectòries de Bohm segueixen vives en el camp de la filosofia, perquè em temo que en el camp de la recerca, o almenys a la universitat, en poc casos els expliquem, però bueno, està bé que sobrevisqui almenys en el vostre camp. Seguiré, si em permeteu, presentant-vos el següent convidat. I torno a canviar d'idioma, aniré fent una superposició d'idiomes també. Però en esta velada tenemos el privilegio de rendir homenaje a una de las mentes más brillantes del campo de la física cuántica. Nuestro próximo ponente ha dedicado su vida a desentrañar los misterios del mundo cuántico y sus contribuciones han dejado una huella imborrable en el panorama de la física teórica. Permítanme pintarles un retrato de este científico notable. Proveniente de Manresa, el doctor Cirac es un pionero en los ámbitos de la computación y la óptica cuántica. Desde el 2001 se desempeña como director de la División Teórica del Instituto Max Planck de Óptica Cuántica en Garching. No lo pronunciaré como tú después me corriges. Consolidando su posición como figura destacada en la comunidad científica internacional. Pero eso no es todo. La influencia del doctor Cirac se extiende más allá de las fronteras. Es profesor invitado distinguido y asesor de investigación en el Instituto de Ciencias Fotónicas, contribuyendo significativamente al grupo de teoría cuántica de la información desde su fundación en 2002. Su extenso portafolio de investigación abarca instituciones de renombre como Harvard, Hamburgo, Santa Bárbara, Oxford, Hanover, Bristol, París, el Centro Saclay de Estudios Nucleares, la Escuela Normal Superior de París y el Instituto de Tecnología de Massachusetts. Adentrémonos ahora en el corazón de su trabajo revolucionario. El doctor Cirac ha sido un pionero en el campo de la teoría cuántica de la información, desarrollando un sistema de computación basado en mecánica cuántica que promete revolucionar la velocidad de los algoritmos en el futuro. Sus contribuciones visionarias no han pasado desapercibidas, con numerosos reconocimientos y premios que han adornado su carrera ilustre. En 2018 fue honrado con la prestigiosa medalla Max Planck, un testimonio de sus logros sobresalientes. Al año siguiente, se convirtió en miembro de la Academia Alemana de Ciencias Naturales Leopoldina, consolidando aún más su lugar entre la élite científica. Pero hay más. Los logros del doctor Cirac incluyen más de la veintena de reconocimientos, entre ellos la Medalla de Honor al Fomento de la Invención en 2015, la Medalla de Honor del Instituto Niels Bohr en 2013 y el Premio Wolf en Física en 2013, compartido con Peter Soler. La lista continúa con la Gran Cruz de la Orden del 2 de mayo en 2011, la Medalla Franklin en Física en 2010 y el Premio Príncipe de Asturias a la Investigación Científica y Técnica en 2006. Su nombre es sinónimo de excelencia, con diversas universidades otorgándole doctorados honorarios y medallas. El impacto del doctor Juan Ignacio Cirac va más allá del ámbito científico y un parque tecnológico en Ciudad Real lleva con orgullo su nombre. En 2014 fue elegido merecidamente como parte del primer equipo español de ciencia por la revista QO, junto con el Consejo Superior de Investigaciones Científicas y el Consejo Superior de Deportes, reconociendo a 13 destacados científicos españoles a nivel internacional. Damas y caballeros, acompáñenme en expresar nuestra más profunda admiración por un hombre cuyo genio trascende fronteras y cuya dedicación a la frontera cuántica ha remodelado el panorama de la física teórica. Demos una cálida bienvenida al doctor Cirac. Hola, buena tarde. Buenas tardes.
Bueno, en primer lugar, quiero agradecer la invitación para estar aquí. Es un placer y un privilegio estar entre todos ustedes. Y en segundo lugar, a Sonia, darle las gracias por esta presentación que ha hecho, muy exagerada. También pues, supongo que habrá levantado las expectativas y siento no poder estar al nivel, pero bueno, lo intentaré. Bueno, yo voy a hablar un poco de las tecnologías cuánticas, que es a lo que me dedico. Y quiero empezar pues, diciendo que las tecnologías cuánticas lo que hacen es utilizar dos revoluciones que tuvieron lugar en el siglo pasado para conseguir construir ordenadores que vayan más rápido, que resuelvan problemas que no podremos resolver con los ordenadores usuales, o para conseguir que las comunicaciones sean más seguras o sean más eficientes, también para conseguir que podamos recobrar, adquirir información a través de sensores de una manera pues, muy distinta a la que lo hacemos hoy en día y que nos puede dar pues, aplicaciones pues, en campos que están relacionados pues, con la medicina, también con la gravitación, para aprender, también para desarrollar la investigación. Y estas dos revoluciones que tuvieron lugar en el siglo pasado es, por un lado, la física cuántica que nos describe el mundo microscópico y que mi colega pues, ha explicado muy bien. Y la segunda revolución es la teoría de la información. Pues, por un lado, Max Planck introdujo la física cuántica en el año 1900 y, por otro lado, pues, Shannon, en los años 40, introdujo la teoría de la información. Y Shannon, pues lo que nos vino a decir es que la información es algo que se puede medir. Es algo pues, que, como lo que estamos acostumbrados a que las cosas pesen, que las cosas pues, tengan ciertos tamaños, pues la información, algo que parece tan abstracto, pues se puede medir. Podemos saber si un libro tiene mucha información o tiene poca información. Podemos dar incluso un número que nos dice la información que tiene ese libro. Y también nos enseñó Shannon que esa información se puede procesar. Tenemos una información y la convertimos en otra información. Se puede transmitir. Podemos enviar la información de un sitio a otro y esa información, a pesar de que se corrompa por el camino, se puede corregir. La información se puede adquirir. Bueno, pues lo que hacen las tecnologías cuánticas es todo esto, procesar la información, transmitir la información, adquirir la información, pero de una manera inusual, utilizando las leyes de la física cuántica para hacerlo. Y eso lo que hace es que nos da unas ventajas, en algunos casos, muy grandes con respecto a los métodos tradicionales con los cuales procesamos, transmitimos o adquirimos información. La física cuántica, que está detrás de esta forma de tener ventaja a la hora de trabajar con la información, es una teoría muy antigua, que data del año 1900. Y, de hecho, no es nada nuevo que la física cuántica nos ayude a trabajar con la información. Nuestros ordenadores, como el que tenemos aquí, el que está detrás de todo esto, nuestros láseres, nuestros métodos, medios de comunicación, ya utilizan la física cuántica. Lo que es nuevo aquí es que las leyes de la física cuántica que utilizan nuestros ordenadores usuales, que utilizan nuestros sistemas de comunicación y nuestros sistemas de adquisiciones de datos, son una parte de las leyes de la física cuántica que ya llamamos más tradicionales. Existen otra parte de las leyes de la física cuántica que no las hemos podido explotar hasta ahora porque no teníamos la tecnología necesaria para poder explotarla. Y esas otras leyes de la física cuántica son precisamente las que ha comentado Albert, ¿no? Que están relacionadas con los aspectos más misteriosos y exóticos de la física cuántica. El hecho de que una partícula no haya decidido o no esté definido su posición, ¿no? Como decía él, que uno podía decir que está en dos sitios a la vez o que no sabemos dónde está, ¿no? Pues que no haya decidido su posición es algo que no existe en nuestro mundo, es algo que nunca utilizamos, es una ley que no explotamos. Bueno, pues una vez que tenemos acceso a ese mundo microscópico y una vez que podemos ver estos experimentos en los que podemos encerrar a esas partículas en cajas, hacer que desdoblen su vida en dos y cuando abrimos la caja, pues que aparezcan en uno de ellos, eso nos da unas oportunidades increíbles en el campo de la computación, las comunicaciones y, la adquisición de datos. Y para que se hagan una pequeña idea, aunque luego podemos entrar en un poco más detalle, si uno tuviese la posibilidad de tener que una partícula que haga dos cosas a la vez, bueno, pues con una sola partícula, si quisiésemos hacer lo mismo en nuestro mundo macroscópico, no lo podríamos hacer. Teníamos que tener dos partículas.
si ahora tenemos dos partículas que cada una de ellas puede hacer dos cosas a la vez, tenemos cuatro posibilidades. Con lo cual, que si quisiésemos hacer en este mundo macroscópico lo que están haciendo esas dos partículas cuánticas, necesitaríamos cuatro partículas. Si tenemos tres, son ocho. Si tenemos cuatro, 16. Si tenemos cinco, 32. Si tenemos 300, son 2 elevado a 300. Es decir, que con 300 partículas cuánticas, si quisiésemos hacer lo mismo con partículas de nuestro mundo, necesitaríamos 2 elevado a 300. Y ese número es tan astronómico que nunca será posible hacerlo. Y esto es pues, lo que nos da la física cuántica, esta posibilidad de explotar unas leyes nuevas, unas leyes que no estamos explotando hasta ahora, y ganar información, ganar ventaja en algunas aplicaciones que hoy en día conocemos y probablemente en otras muchas que todavía no conocemos, porque lo que acabamos de hacer es abrir la puerta de las tecnologías cuánticas. Nos hemos sido capaces ahora de entrar en el mundo microscópico, lo empezamos a entender, lo empezamos a dominar y esperamos pues, que traiga muchas otras oportunidades. Muy bien, muchas gracias, Ignacio. Voy a empezar ahora a lanzar preguntas. Habrá un momento para preguntas al público al final, pero de momento permitirme que tome yo la delantera. Y empezaré contigo, Albert, si no te importa, con la visión más filosófica, porque nos has presentado algunas de las diversas interpretaciones que tiene la física cuántica. Es decir, los experimentos que se hacen en el laboratorio son unos, los resultados son unos, pero cuando intentamos ir más allá de la física, ¿no?, y nos planteamos qué nos está intentando decir el universo con todo esto, resulta que no tenemos una explicación, sino más de una. Y algunas de ellas, por lo que ha explicado, con contraposiciones filosóficas importantes. Estamos en un universo determinista, indeterminista. Tiene sentido que hablemos de la causalidad, no tiene sentido que hablemos de ella. Debemos renunciar a lo que conocemos como cotidiano, ¿no?, que para nosotros es más parecido a la física clásica. Sin embargo, de entre todas estas, todo aquest ventall, ¿no?, de interpretacions, ¿existe algun punt comú entre elles perquè podem aferrar-nos a lo que se supone que debería hacer esta interpretación, ¿no? És describir-nos lo que és la realitat, si és que hi ha una realitat allí fora. Sí i no. Els filòsofs sempre podem discutir qualsevol cosa i sempre podem, diguem-ne, trobar una teoria de la conxorxa, però sí que és veritat que fent consideracions de plausibilitat, d'alguna manera, quines interpretacions són més plausibles, jo penso que hi ha dos denominadors comuns, que són com dues moralines que podem extreure de tot plegat, no? I que, a més, em penso que estan també molt relacionades amb com funcionen aquestes tecnologies, el que s'està intentant explotar, en certa manera, no? Una d'elles és la no localitat. És a dir, diferents interpretacions poden conduir a cosmovisions diferents, però comparteixen aquesta idea de que en el món quàntic podem tenir algo que era insospitat, sobretot després de la teoria de relativitat d'Einstein, que és que hi hagi una acció entre partícules que estan a distància instantània. Això passa en les interpretacions del col·lapse. El col·lapse provoca aquest tipus de situacions, sobretot si tenim superposicions de partícules entrellaçades, que tenim aquest fenomen que hi ha qui diu que és l'essència, no? Aquest fenomen que espantaven els pares fundadors de la mecànica quàntica i que ara s'està aprofitant tecnològicament. Podem tenir dues partícules que són enviades a dos extrems del laboratori, ben lluny l'una de l'altra, i el col·lapse, el que està volent dir, si estan entrellaçades, estan en aquest estat, que quan mesurem una de les partícules en un extrem del laboratori, instantàniament estem afectant l'estat de l'altra partícula. En mecànica bohmiana, en la teoria de Bohm, també passa exactament el mateix. És a dir, les partícules, aquesta és una metàfora que feia servir Bohm, fan com una mena de coreografia còsmica. Es mouen a l'uníson perquè la funció d'ona que els mou fa que la posició de qualsevol d'elles depengui instantàniament d'on estan la resta en aquell moment. Per tant, tenim aquesta idea de que el món quàntic tot està, en certa manera, unit d'alguna manera.
I més enllà de les interpretacions, i menciono això perquè en la revista també en diferents articles en parlen, tenim un resultat que crec que és un dels resultats més significatius probablement de tota la història de la ciència, que és aquest argument que va presentar John Bell, on va ser prou enginyós com per dir, bé, tenim aquestes partícules que enviem a banda i banda del laboratori, fem mesures sobre cadascuna d'elles, i Bell va ser dir que si assumim que el que passa en una banda només depèn del que s'està fent en aquella banda i no depèn del que està passant en l'altra banda, doncs hi ha un grau màxim de correlació que podem esperar entre els resultats. Bell va poder quantificar aquest grau màxim de correlació que esperaríem si hi ha localitat, i el que va veure de seguida és que les pròpies prediccions de la teoria quàntica ens diuen que la correlació és més gran. Per tant, podríem dir que la mecànica quàntica és no local en aquest sentit. I s'han fet molts experiments des de la dècada dels 70, cada cop més sofisticats, intentant evitar qualsevol tipus de fallada, i sembla que la natura ens està dient que s'acompleixen les prediccions de la mecànica quàntica. És a dir, podríem estar dient que vivim en un món no local. Aquesta és una, i l'altra serà molt més breu. L'altra té a veure amb el que deia abans. En pràcticament totes les interpretacions de la quàntica, el que hom veu és que quan fem mesures d'algú petit, estem provocant de manera irremeiable una pertorbació en aquest sistema. De manera que el que acabem obtenint com a resultat de la mesura no és una propietat preexistent, en molts casos, sinó que potser és una cosa que hem provocat nosaltres en el mateix acte de la mesura. I això trastoca també una mica aquest ideal d'objectivitat clàssica. Per tant, jo diria que la no localitat i la contextualitat són com dues característiques que pràcticament són part de qualsevol interpretació de la quàntica i podrien ser una de les moralines que podríem extreure filosòficament parlant. Molt bé. Així tenim aquests dos pilars. Encara no sabem quina interpretació quedar-nos, no sabem si vivim en un món determinista o indeterminista, però sí que sabem que vivim en un món no local. Per no localitat, us fico un petit context històric. Mira, que parlàvem de conferències, hauríem de retrocedir cap a les conferències de Solvay, que eren unes conferències on s'ajuntaven els científics, bàsicament els ajuntaven una setmana en un hotel perquè no poguessin fugir els uns als altres i parlessin, i la liessin com l'acabaven liant. En algunes d'aquestes estaven Einstein i Bohr, són les més famoses. Einstein s'intentava carregar com fos tota aquesta part sobretot de la causalitat. Einstein havia fet la seva teoria de la relativitat, es basava tot en la causalitat. De cop i volta, Bohr i companyia, amb el de la complementarietat i les indeterminacions, definien un món no causal. Tot era probabilístic, de cop i volta observaves, es col·lapsava, utilitzant les paraules de l'Albert i les paraules científiques, de totes les opcions, només en sobrevivia una. Aleshores, Einstein li feia passar estràngols al Bohr, fent els seus experiments mentals. Al principi intentava ametrallar completament i directament la interpretació de Bohm, directament. Quan va veure que no ho aconseguia, perquè Niels Bohr, déu-n'hi-do, lo eixerit que era també, el tio suava per donar-li les seves respostes a Einstein, al cap de 3 anys, després va haver-hi les famoses converses entre Einstein i Niels Bohr, però uns anys més tard va publicar, no sé si va ser el 33, pot ser, no?, amb Podolsky i Rosen, no sé si em vaia la data, 35. Un article en el que deia, bueno, no em puc carregar el que és la interpretació de la física quàntica, però bueno, anem a dir que potser no està completa, no? Deia, buscarem per la tangente. I va fer aquest experiment, que molt bé ens ha explicat l'Albert, en el que agafava dues partícules, les feia interaccionar i enviava una a una part de l'univers i l'altra a l'altra part de l'univers. Segons la física clàssica, tu pots interaccionar, pots agafar dues pilotes, les fas col·lisionar, però un cop segueixen el seu camí, cadascuna fa el seu camí, té la seva posició, la seva velocitat determinada i no estan correlacionades.
No hi ha res que una pugui afectar l'altra. En canvi, amb el món quàntic, això ja no és així. Segons la física quàntica, en el moment en el que han interaccionat en un moment determinat, tenen aquesta connexió fantasmagòrica que deia Albert Einstein, que si les equacions de la física quàntica eren correctes, si tu enviaves una partícula a un lloc de l'univers i una altra partícula en un altre, si li feies una mesura en aquesta partícula, instantàniament li succeïa quelcom a la partícula que estava a l'altra banda. Clar, Einstein, com va publicar això, quedava molt satisfet, com dient, la interpretació de la mecànica quàntica està incompleta. Ja no s'atrevia a dir que fos errònia, però deia, està incompleta perquè, com ell bé havia dit, la informació no pot viatjar més ràpid que la velocitat de la llum. Per tant, aquesta connexió no és possible. Sembla ser que Bohr va aturar el seu laboratori per complet i va dir tots a treballar en aquest article perquè li hem de donar resposta a Einstein i els va ficar tots a treballar precisament amb aquest problema. No és que donés una solució, sí que és cert que va ser una mica ambigu, no va guanyar cap dels dos en aquell moment, bueno, va guanyar la ciència, sempre guanya la ciència en aquestes discussions, però sí que es va plantejar un experiment que més endavant es va poder fer, com havia dit, que són les desigualtats de Bell, en què es va veure que Einstein, intentant-se, entre cometes, carregar la mecànica quàntica, havia descobert una de les coses més fascinants i que també s'utilitzen les tecnologies quàntiques, que és l'entrellaçament, que és aquesta connexió. I això es podia explicar si vivim en un univers no local. No? Per no local vol dir que així com nosaltres estem acostumats a que afectem allò que està a prop nostre, no? La vostra temperatura estarà afectada per la meva perquè estic aquí al costat. La no localitat trenca aquesta relació d'allò que tens en el teu entorn, no? I parla d'aquestes connexions fantasmagòriques. Per tant, sapigueu que aquesta és una de les visions que totes les interpretacions, sembla ser, sí que mantenen, i és aquesta no localitat, quasi. Encara me'n trauràs una que també es carrega la localitat. Hi ha discussió si la dels mons, molts mons és local o no, però bueno, això ens portaria ja, diguem-ne, a filar massa prim en aquest cas. Bona interpretació també. El que passa és que bueno, per evitar el col·lapse tenim infinits universos paral·lels, no? Però bueno, és una interpretació costosa en universos. Tot i així, i avançant una miqueta més amb aquestes interpretacions, te quería preguntar, Ignacio, primero si tienes alguna interpretación favorita como científico o simplemente, como dicen algunos científicos, nos limitamos a calcular, ¿no? Después, en privado, quizás tendemos más a una que a otra. Y después un apunte que has hecho. Hasta ahora, todas las tecnologías que habíamos desarrollado eran precisamente después de esta primera revolución cuántica, todo lo que son los transistores, los láseres, nos han permitido toda la digitalización de la que hoy en día gozamos y además han transformado completamente el mundo en que vivimos. Sin embargo, nos adentramos ahora a esta segunda revolución tecnológica cuántica, en el que nos pone de relieve todos estos fenómenos tan extraños que ya hace tiempo, pero quedaban esas pequeñas élites, Bohr, Bohm, Niels Bohr, discutían sobre estas partes de la filosofía, pero ahora nos va a llegar un impacto de estas tecnologías. ¿Cómo crees que puede impactar a nuestra filosofía como sociedad cuando empecemos a ver que usamos tecnologías de cosas que están vivas y muertas simultáneamente? ¿Creéis que va a tener algún, y lo amplío a los dos, algún impacto en nuestra cosmovisión? Bueno, en primer lugar, en cuanto a las interpretaciones, bueno, yo no soy ningún experto, yo tengo mis favoritas y algunas que me gustan más, otras que me gustan menos. No me gusta ninguna del todo, eso hay que decirlo, y porque en todas tienes que renunciar a algo que nos parece muy natural, ¿no? Si hablamos de los múltiples universos, pues pensar que tenemos universos paralelos y que yo en uno soy muy malo, en otro estoy muerto, en otro estoy vivo, pues no es muy agradable. La del colapso de la función de onda pues tampoco es demasiado apetitosa, ¿no? El hecho de que pues no exista una realidad independiente de nosotros, pero esa realidad no esté definida y que seamos nosotros las que la definimos por el hecho de observar, pues nos da una tal vez una nos hace demasiado partícipes de cómo es la naturaleza, ¿no? De cómo nosotros vamos definiendo lo que está detrás de todo. La bohmiana corresponde a la que se llama de teorías no locales de variables ocultas
Y ese para mí es muy apetecible porque mantiene el realismo, las cosas existen independientemente, existen y están definidas independientemente de que las observemos o no, pero tiene dos defectos. El primero es la no localidad, que exige que tengan que haber efectos a distancia, bueno, tiene que haber pues comunicación a distancia. Y la segunda, pues que también es un poco triste, ¿no? Porque es muy determinista, ¿no? De alguna forma estamos todos determinados desde el principio a hacer lo que hacemos y no tenemos ninguna posibilidad, ¿no? Ya nos, o sea, no, el libre albedrío queda un poco aparte en esa interpretación. Así que, al fin y al cabo, yo lo que hago es que no me dedico a eso y me dedico a otra cosa. Y me dedico a utilizarla. La que utilizo en la práctica es la del colapso, que es la más eficiente para hacer cálculos y para pensar cómo funcionan las cosas, y en la práctica es lo que hago. Y luego la segunda pregunta que has hecho, Sonia, sobre si eso, el hecho de que sean tan misteriosas lo que está detrás de estas tecnologías cuánticas, yo supongo que a los usuarios que las utilicen en el futuro les importará muy poco el hecho de que sea tan rara la teoría, ¿no? De hecho, estábamos comentando antes cuando estábamos aquí que utilizamos teléfonos móviles. Los teléfonos móviles envían ondas electromagnéticas que ni las olemos, ni las sentimos, ni las vemos. Y si hubiésemos preguntado a nuestros antepasados hace 200 años, no se creerían que estamos comunicándonos de aquí a Estados Unidos por algo que no se puede ver ni tocar. Pero a nosotros no nos importa, no nos ponemos a pensar que están pasando unas ondas, bueno, algunos sí, pero en la práctica no creo que cambie mucho las cosas. Lo que querrá la gente es que al final encienda el ordenador y le resuelva los problemas. Ahí tendremos que los divulgadores hacer un esfuerzo para que sí que les importe sí, cómo funciona. Ahí estaremos. Muy bien. Pásame al mando para que pase una diapositiva, porque antes de la siguiente pregunta, me gustaría poneros un pequeño tráiler. Ese es el problema del teletransporte. Cuéntamela. Suponiendo que se pudiera inventar un instrumento que identificara el estado cuántico de la materia de un individuo en un lugar exacto y se transmitiera esa pauta a un punto distante para una recomposición, en realidad no se habría transportado al individuo. Se le habría destruido en un lugar y recreado en otro lugar. Qué bárbaro. Yo nunca usaría un teletransportador, porque el Sheldon originario tendría que ser desintegrado con el fin de crear un nuevo Sheldon. ¿Y el nuevo Sheldon supondría alguna mejora con respecto al antiguo? No, sería exactamente el mismo. Pues es un problema. Veo que lo entiendes. Muy bien. Está claro que series como esta o la ciencia ficción, la cultura popular, se han hecho fácilmente eco de todos estos avances científicos. La teoría cuántica ha sido comidilla precisamente para la ciencia ficción. Pero todo esto también ha generado lo que podría decirse como una burbuja cuántica. Es decir, hemos visto los medios de comunicación constantemente noticias sobre avances sobre el ordenador cuántico, si se ha conseguido o no la supremacía, que después podemos entrar en ello. Pero quizás la imagen, ¿no?, del imaginario colectivo sobre lo que es un ordenador cuántico, quizás en este sentido ha tenido un impacto no del todo positivo. No sé cuán realista es con lo que realmente se tienen en los ordenadores. ¿Qué importancia o qué impacto mediático ha tenido todo esto en el tema de las tecnologías cuánticas y sobre todo el ordenador cuántico, Ignacio? Bueno, yo creo que han tenido un impacto mediático muy grande, ¿no? Pues ha salido en periódicos y en todas partes anunciando pues, que se habían hecho unos experimentos, que habían demostrado una serie de cosas y a partir de ahí han surgido pues, todo tipo de noticias, ¿no? Y parece que pues, desde el cáncer, el problema climático, todo lo va a resolver los ordenadores cuánticos. Y eso no es verdad, o por lo menos no sabemos que sea así. Entonces sí sé que se ha creado una burbuja, se han levantado muchas expectaciones de la computación cuántica y bueno, pues eso es un precio que tenemos que pagar algunos científicos porque ahora tienen las expectativas muy altas y en algún momento pues, se demostrará que no las vamos a poder cumplir y eso pues, nos traerá algunos problemas. Y eso, sobre todo, el mayor problema es que esconde el hecho de que las tecnologías cuánticas van a cambiar nuestro futuro. Yo estoy convencido de que es algo muy, muy positivo, es algo realmente extraordinario. Lo que pasa es que todavía no sabemos en qué y no sabemos cómo
y solo tenemos unas pequeñas ideas de dónde puede ocurrir. De hecho, es que de esas pequeñas ideas pues, se ha levantado una burbuja muy grande y eso yo lo veo como un problema, pero como todo desaparecerá, supongo, con el tiempo, cuando la gente se esté viendo pues, que estas tecnologías cuánticas no resuelven los problemas que se dice que vas a resolver, irán apareciendo otros que se irán resolviendo y al final, bueno, pues, supongo que pasará como ha pasado en tantos campos, no solo en la computación cuántica, que al fin y al cabo pues, las cosas que tienen valor sobreviven. Uh-huh. Bueno, y sin duda nos... Como bien has dicho, transformará el modo en el que vivimos y ahí lo notaremos. Pero bueno, también es cierto, si me permitís que os ponga otro corte, así dinamizamos. Scott. ¿Estás bien? Sí. ¿Alguna vez han estudiado física cuántica? Solo para conversar. Ok, escuchen. Hace 5 años, antes de que él viniera, Thanos... Estuve en un lugar llamado el Reino Cuántico. El Reino Cuántico es como un universo microscópico. Para entrar tienes que ser increíblemente pequeño. Hope, ella es mi... Es decir, era mi... Ella debía sacarme de ahí. Y luego Thanos apareció y quedé atrapado ahí. Qué pena, debieron ser 5 años largos. Sí, pero esa es la cosa. No lo fueron. Para mí fueron 5 horas. Las reglas del Reino Cuántico no son las mismas de aquí. Todo aquí es impredecible. ¿Alguien se va a comer el sándwich? Muero de hambre. Scott, ¿de qué estás hablando? Lo que digo es que... el tiempo funciona diferente en el Reino Cuántico. El problema es que justo ahora no hay forma de navegar en él. ¿Pero y si la hubiera? No dejo de pensar en eso. ¿Qué tal si pudiéramos controlar el caos y así navegar en él? ¿Y si hubiera algún modo de adentrarnos en el Reino Cuántico en un punto en el tiempo, pero salir del Reino Cuántico en otro punto en el tiempo? Sí. Como antes de Thanos. A ver, ¿hablas de una máquina del tiempo? No, no, claro que no. No es como una máquina del tiempo, es más como... Sí, una máquina del tiempo, lo sé, es una locura. Bueno, hay algunas obras de ciencia ficción un poco más fidedignas, ¿no? Probablemente muchos de los que estáis aquí reconoceréis esta escena de Los Vengadores. Cierto es que hay muchísima más fantasía. Con esta parte se hace mucho, mucho hype sobre lo que es o lo que no es el mundo cuántico. Nada muy, muy, muy científico en este caso. Pero, Albert, en este sentido, ¿cómo ves el impacto de la popularización de la ciencia en el contexto filosófico? ¿Ayudan estas cosas confunden, bueno, lo ponen de moda y es lo suficientemente bueno como para que la gente se interese, que también tiene esa faceta? O sea, yo penso que, o sigui, òbviament, la quàntica s'ha convertit en un objecte de fascinació. Precisament l'ordinador quàntic és icònic, no? Vull dir-te, veus aquests catxarros duradets, i aleshores, o sigui, en fi, no? Ara vaig veure la sèrie de 30 monedes, per exemple, HBO, que apareix al Centre de Supercomputació d'aquí de Barcelona, amb un ordinador quàntic que encara no hi és, però segurament d'aquí un temps n'hi hauran dos. Aleshores, quan es tracta, diguem-ne, de fer ciència-ficció, per exemple, la interpretació dels mons ha generat segurament un munt de trames molt interessants, acurades o no, científicament. Això ho trobo fantàstic, no? Vull dir, la fertilització de la imaginació i la... congruència de ciència i ficció, fantàstic. Però sí que hi ha una qüestió que per mi també té a veure amb l'impacte que té la quàntica a la societat i que és una cosa que a mi em sorprèn bastant. No sé quina serà la teva opinió. Jo, com que també he estat en el món del ioga, de les filosofies orientals, m'hi trobo bastant en que en un cert sector la quàntica s'ha convertit pràcticament com en una mena de religió, com una mena de... d'algú que la gent creu que ho resol tot i tenim teràpies quàntiques de 50.000 maneres, etc. No? I aquí en aquesta casuística, doncs penso que, bueno, aquí ja no s'està fent ciència-ficció, no? Aquí potser s'està apel·lant a l'autoritat de la ciència per dir que hi ha coses que funcionen que potser no funcionen. O que si funcionen, no funcionen pels mecanismes que es diuen que funcionen, no? I per tant aquí penso que hauríem de ser, no?
més curosos quan fem aquesta, o quan som testimonis d'aquesta mena de ubiquitat de la quàntica en el món de les teràpies, etc, perquè estem pràcticament vorejant, diguem, el que podria ser una pseudociència. I en aquest sentit penso que els divulgadors, les divulgadores de la ciència, els filòsofs, els científics mateixos, no, tenim un paper important de cara a informar a la societat, no? Perquè aquest és també un dels problemes filosòfics de la ciència. Al final estem parlant de teories que sembla que només pocs poden entendre i que tanmateix transformen les nostres vides, no? I per tant sembla que hi hauria d'haver una gestió més democràtica de la ciència, i perquè aquesta gestió sigui racional passa també perquè el públic estigui més informat de les qüestions de ciència. I passa, per tant, també perquè es faci molta més divulgació i hi hagi una comprensió més distribuïda d'un fenomen tan capdalt i tan transformador com és la ciència. Molt bé. Fantàstic. No sé si quieres añadir algo, porque probablemente te has encontrado tantas veces como yo con alguien que mezcla terapias extrañas a lo New Age con la física cuántica. Pero bueno, supongo que es uno de los precios que hay que pagar por la popularidad de este tema, ¿no? Que salgan películas como estas es un poquito más inofensivo, porque supongo que todo el mundo distingue lo que es la fantasía de la realidad. No pasa lo mismo en este segundo caso, y sí que hay que ser prudentes, y creo que es nuestra responsabilidad, como bien has dicho, ¿eh? Como científicos, como divulgadores también, explicar que no tiene absolutamente nada que ver muchas de estas terapias extrañas con lo que quizá lo que hacemos es un poco más aburrido, ¿no? Los laboratorios en realidad, ¿no? No curamos a gente con las manos, ni conseguimos todas estas maravillas, ni conseguir que Thanos, ¿no?, no se carga la mitad de la población con un solo chisqueo. Pero bien, vamos a cambiar a un tema ya un poquito más serio, y es un poquito temas de geopolítica. Hemos visto, Ignacio, en estos últimos años, como decíamos, en el impacto mediático en la prensa, pues que diversas instituciones o centros de investigación en Estados Unidos, por ejemplo, tenemos a Google y a IBM, que han hecho ya o han presentado la noticia de haber llegado a esta supremacía cuántica. Sabemos que China también está en la carrera por conseguir el ordenador cuántico. La pregunta es básicamente dónde queda Europa en concreto en esta competición por liderar el campo de estas tecnologías cuánticas, y también si nos puedes decir un poco si están apostando la industria, las startups y nuestros organismos y nuestros gobiernos por ellas, ¿no? También aquí en España, ¿cuál es la situación un poco en el mapa? Bueno, en Europa quedamos entre los dos lados, ¿no? Por un lado, en Estados Unidos hay inversión pública muy grande, pero todo hay inversión privada y hay industria. La industria, la gran industria tecnológica está en Estados Unidos, y entonces ellos pues han dedicado pues mucho esfuerzo en desarrollar las tecnologías cuánticas. Por el otro lado, en China no tienen tanta industria tecnológica, pero sí que tiene mucha inversión pública, mucho más grande que la que tenemos aquí. Y en Europa pues nos tenemos que contentar con la inversión pública, sobre todo porque no existe gran industria tecnológica, ¿no?, que tome esos riesgos. Aún así, lo que sí que existe son startups que están surgiendo también en Europa, y hay mucho apoyo por parte de los gobiernos para que sigan adelante. Entonces, bueno, pues en ese lado yo creo que en Europa estamos un poco peor. Lo que sí que tenemos igual o mejor es la parte científica, la parte académica. Yo creo que en la parte científica y académica los europeos podemos competir, incluso en algunos casos estamos por delante de los americanos. Así que tenemos una desventaja por un lado y otra ventaja por otro, y hay que ver pues cómo nos manejamos con eso. Muy bien. Si os parece, con esta pregunta vamos a abrir preguntas al público. Si alguno de vosotros tiene alguna pregunta, tenemos a dos personas que nos están ayudando con los micrófonos. A ver, hay un par de manos levantadas. De momento podemos pasar a este señor de la cuarta fila, por favor. No sé si hay al... Muchas gracias. Seamos breves con las preguntas, por favor. Has puesto a los divulgadores y investigadores la responsabilidad un poco de informar a la población. Yo creo que hay miles de personas que se dedican a la formación de los nuevos.
¿Crees que en este tema están preparados? Y si no es así, ¿tienes alguna sugerencia? Pregunta complicada. Caldria canviar els sistemes educatius d'alguna manera? No ho sé, no tinc una resposta. És a dir, el que sí penso és que cal fer un esforç col·lectiu i probablement cal repensar currículums en la primària, en la secundària, perquè potser tot això, no?, que pot acabar transformant el món sigui ja més familiar pels estudiants quan són més joves. Però poden haver-hi i hi han d'haver probablement canvis en aquesta direcció, però també, com dic, des de les pròpies universitats ara cada cop més se'ns està demanant als professors que fem més outreach, més divulgació. No? S'està començant a considerar que tan important és la transferència del coneixement com el pròpiament al generar-lo. No? Per tant, també és una qüestió de professors a la universitat, però també és una qüestió de gent que fora de la universitat coneixen la ciència i tenen aquest talent per fer la ciència interessant. Però al final la qüestió és tenir una societat informada científicament perquè les grans decisions polítiques i que acaben transformant les vides de tots, que tenen a veure amb en finançar, què, com, etc., poguessin ser decisions no preses per unes elites molt, molt concretes, sinó més democràtiques en aquest sentit. En el meu cas, la meva resposta és definitivament sí. És a dir, s'han de fer canvis i estem arribant relativament tard. Ho deia molt bé en Lluís Torner quan ha fet aquesta presentació de la revista Idees. Citant a Carl Sagan, hem dissenyat unes societats, unes civilitzacions que estan basades, intrincades completament amb la ciència i la tecnologia. I les hem organitzat d'una manera que ningú entén sobre ciència i tecnologia. Qui prendrà les decisions sobre els nostres fills en un futur? Els polítics, el Senat, que tampoc coneixen com funcionen aquestes ciències i tecnologies? Hi haurà només unes petites persones que prendran les decisions polítiques, tecnològiques i sobre el futur dels nostres fills? I ho sento molt, però sempre que la humanitat hi ha hagut poques persones prenent les decisions que corresponen a tota la civilització, la història no ha acabat bé. Aquesta combinació que tenim entre tecnologies avançades i un desconeixement i una ignorància de com funcionen aquestes tecnologies avançades és una combinació combustible que més val evitar-nos. I precisament és aquí on te necessitem que hi hagi una cultura científica forta. Necessitem una ciutadania que sàpiga prendre decisions informades. Si no, ja sabem quin és l'altre destí. Crec que hi havia una mà al final. Muchas gracias. Yo soy médico especializado en infectología y cada día me sorprendo, ¿no?, cuando trato a un paciente que está con una dolencia causada por un ser microscópico. Todavía sigo fascinado cuando me pongo a pensar y a profundizar en ello. Y realmente para mí es muy provechoso poder estar aquí y escuchar a grandes científicos, grandes filósofos en el área cuántica, en la física cuántica, en el ordenador cuántico, donde se ha hablado sobre el ordenador cuántico. Y realmente me amplía un poco el panorama sobre las posibilidades que podríamos tenerla para aplicarlo a la ciencia. Es más, ya se está aplicando, ¿no? El robot Da Vinci, el chip que acaba de implantar Neuralink, la empresa de Elon Musk, ¿no? Ya creo que se está dando muchos pasos. Mi pregunta es, para el doctor Sirak, ¿crees que en algún momento se podría construir algún ordenador cuántico que pudiera cumplir la función del ojo para las personas con ceguera absoluta, postraumática después, o adquiridas? Que yo sepa, no. Las ventajas de las tecnologías cuánticas son contadas y están todavía por explorar. En el caso del ojo, eso pues es un sistema muy clásico, ¿no? Las funciones, cómo funciona, pues lo entendemos muy bien pues con los receptores que tienen de luz y todo lo demás. Y yo creo que antes las tecnologías clásicas eran capaces de resolver el problema que no las tecnologías cuánticas, que los ordenadores cuánticos.
Yo podría decir que a lo mejor los ordenadores cuánticos en el futuro, cuando estén desarrollados, pueden encontrar aplicaciones en algunos cálculos que puedan hacer que estas soluciones para la visión pues se mejoren o no, pero no lo sé porque, como he dicho, conocemos algunas aplicaciones muy claras de los ordenadores cuánticos, pero son muy pocas. Y lo que quedan todavía son muchas por descubrir, así que todo lo que pueda decir van a ser elucubraciones. Nos da tiempo para hacer una última pregunta. Creo que hay... Se habla mucho sobre los riesgos que puede tener la computación cuántica en cuanto a la seguridad de Internet o las comunicaciones, en cómo la criptografía actual quedaría casi obsoleta con la velocidad de la computación cuántica. La pregunta es, ¿qué tan avanzada o cómo está yendo el tema de la criptografía cuántica? ¿Qué tan avanzado está? Y, por tanto, ¿qué tan real es este riesgo? Bueno, voy a explicar un poquito, elaborar un poquito tu pregunta. Sabemos que una de las aplicaciones más claras de los ordenadores cuánticos está en la decriptación de mensajes. Os he dicho claramente, si tuviésemos hoy en día un ordenador cuántico, los mensajes que enviamos que son secretos dejarían de ser seguros porque los ordenadores cuánticos serían capaces de decriptarlo. Entonces, existen varias soluciones a este problema. Uno de ellos, lo que se llama la criptografía postcuántica, que básicamente es cambiar los algoritmos, cambiar el software que tenemos en los ordenadores para poderla proteger con respecto a los ordenadores cuánticos. Existe otra segunda solución, que es utilizar la física cuántica para tener un método de criptografía, criptográfico, que incluso ni los ordenadores cuánticos lo puedan resolver. La segunda requiere cambiar el hardware, de hecho es mucho más complicado, mucho más caro. Así que, en principio, pues uno podría tomar la primera solución. Lo que pasa es que la primera solución no está demostrado que sea segura con respecto a los ordenadores cuánticos. La pregunta que me estás haciendo, por un lado, sería: ¿son los ordenadores cuánticos actuales o los de un futuro próximo capaz de atacar todos nuestros sistemas de encriptación? Y la respuesta es que, de momento, no. Pero se espera que en los próximos 10 a 20 años tal vez sea posible. Con lo cual, uno diría, bueno, pues vamos a estar 10 años con seguridad y dentro de 10 años o dentro de 15 años nos podemos preocupar de que nos descifren nuestros mensajes secretos. Sin embargo, eso no es así, porque ahora mismo, pues mucha gente por todo el mundo está guardando todos los mensajes encriptados que nos estamos mandando. Y si dentro de 10 o 15 años aparece un ordenador cuántico que los pueden descifrar, pues tendrán acceso no solo a la información que nos enviemos a partir de entonces, sino a todas las que nos hemos enviado en el pasado. Y por eso ya se están desarrollando, ya se están desplegando estos dos sistemas que he mencionado antes para protegerse de los ordenadores cuánticos, a pesar de que los ordenadores cuánticos no están aquí. Los de post-quantum cryptography están muy avanzados, los de criptografía post-cuántica ya existe, pues prácticamente, voy a decirse este año, cuál es el estándar de este software que se va a desarrollar para que nos podamos comunicar entre nosotros y nos podamos descifrar, y este ya se están implementando en empresas, en lugares, en gobiernos, etcétera, etcétera. Y el otro, que es más caro, pues es más a largo plazo. Hoy en día es posible pues, hacer criptografía cuántica, incluso a nivel comercial, por una distancia de unos 50 kilómetros, pero a distancias mayores de 50 kilómetros no se puede hacer. Así que para la criptografía cuántica, esto que he dicho más a largo plazo, todavía es muy caro, pero ya se empieza a utilizar. Y el caso de cómo extenderlo a distancias más largas, por encima de los 50 kilómetros, es un tema de investigación básica prácticamente. Muy bien, muchas gracias. Estaríamos conversando bastante más. Sé que hay gente del público que se ha quedado con muchas ganas de hacer más preguntas. Tenéis el volumen de la revista Ideas, donde tendréis muchas de las reflexiones que esperemos respondan a algunas de las inquietudes que tenéis, sino que al menos os generen muchas más inquietudes, que ese es uno de nuestros objetivos a la hora de presentaros este campo que amamos nosotros, que es la ciencia y en concreto la física cuántica. Así espero que lo hayáis disfrutado y voy a dar paso ahora mismo a la paraula a la molt honorable consellera Meritxell Serret perquè pugui fer la cloenda d'aquest acte.
Moltes gràcies per estar vosaltres aquesta nit amb nosaltres i gràcies sobretot a l'Albert i a l'Ignacio per aquesta fenomenal conversa. I a tu. Molt, molt bon vespre, molt bona tarda. Fa molt goig veure aquesta sala tan, tan plena. Primer de tot, salutacions a la directora general de la Cambra. Un plaer enorme ser avui aquí. Per tant, moltes gràcies per acollir avui aquesta jornada. També al professor Mascolell, secretari, directors, directores, experts, amics i amigues, i el qui han estat, no he tingut ocasió de sentir tota la jornada, però els pocs minuts, moltes gràcies per, no, per estar avui aquí difonent saber, coneixement i sobretot aquesta vocació de fer una societat més conscient, no, més capaç, no, de viure i de conviure i de fer societats més justes, més pròsperes, amb més benestar, gràcies, no? I sent conscient dels avenços tecnològics. Per tant, avui l'objectiu d'aquesta sessió, i aquí, no?, amb el director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, l'objectiu d'avui era fer una sessió que fos útil, una sessió que ajudés a donar més visions, més coneixements, no?, més nocions de cap a on va aquesta física quàntica, uns avenços tecnològics que, com deia abans, el que pretenen, el que aspirem és que ajudin, no?, que ajudin a entendre millor el món present, però sobretot també el món que ens ha de venir. I aquí ho dèiem, hi ha molt per desenvolupar encara, i per tant hem de ser capaços també de fer reflexions la Sònia de com podem preparar-nos, no? I com podem anticipar, i aquí ve quan venim els que estem amb responsabilitats polítiques i hem de fer-nos tots conscients de com podem socialitzar i acompanyar aquesta generació de coneixement amb tota aquesta part, no?, de després d'aplicació, d'implementació i de preparació de la societat per l'ús d'aquestes noves tecnologies. Per tant, també moltes gràcies a qui ha fet també possible la jornada d'avui, que és, a més del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, l'Institut de Ciències Fotòniques, l'ICFO, que també és una d'aquestes institucions de pes en el país, i com deia també la Fundació Catalunya La Pedrera. Jo no puc parlar massa, diré així, soc de lletres, però sí que soc conscient i, no, i després del que heu explicat avui, que la física quàntica, no, i després del que em diuen aquesta primera revolució quàntica, gràcies a aquesta primera revolució quàntica tenim els semiconductors, tenim les pantalles tàctils, tenim els mòbils i el que necessitem, com deia abans, és continuar entenent més i millor què ens pot aportar la física quàntica i com acaba sent el que en diem aquest motor de progrés, aquest motor de canvi, aquest motor de benestar per la societat. I aquí és on ens toca assumir, com deia, aquest compromís de les institucions, en aquest cas del govern de la Generalitat, perquè tot aquest coneixement, tota aquesta capacitat d'imaginar i anticipar, ens preparem i som capaços de fer unes polítiques públiques òptimes per acompanyar la implementació i el desenvolupament de tota aquesta innovació a la nostra societat, en tots els àmbits, perquè ho hem dit, no? La capacitat de penetrar aquesta tecnologia i tots aquests nous coneixements i aplicacions és enorme. Per tant, la ciència és una eina poderosa, no? I ho hem dit al llarg de la història i en funció com s'utilitza, però és una eina poderosa. I per tant, insistim en que hem de veure com som capaços de que sigui útil a la ciutadania, que ajudi a reduir desigualtats, a millorar benestar, a generar oportunitats, pel que diem, perquè tothom pugui desenvolupar un projecte de vida amb totes les condicions. I per això també és important teixir xarxes, fer relacions, no? Perquè d'avui espero que d'aquesta sala tan plena també s'aprofiti per fer aquestes relacions, aquests contactes i construir plegats. El que, per la part que ens toca amb Acció Exterior i amb, no?, amb el director del CTE, que ens dediquem després a fer-ne aquesta diplomàcia científica, a com som capaços de teixir aliances perquè davant dels grans reptes globals som capaços d'alinear també solucions i oportunitats. I aquí tenim reptes majúsculs, i sobretot aquí a Catalunya, que estem vivint aquests dies, el canvi climàtic, l'impacte del canvi climàtic al Mediterrani, la sequera, però també
tenim reptes demogràfics, tenim una societat més envellida, tenim també una societat molt diversa i tots aquests reptes que no són únics nostres, en la mesura que som capaços de teixir, de socialitzar i de posar en comú, trobem solucions. I aquí, aquesta intel·ligència col·lectiva, aquesta capacitat de ser uns actors proactius a l'hora de fer aquestes xarxes, també és quelcom que, per sort, la nostra societat té llarga tradició i que avui també volem continuar contribuint, i sigui a escala europea, sigui a escala mediterrània. Per tant, a Catalunya, no, com deia, no partim de zero. Tenim iniciatives com la Quàntica Vall Mediterrània de la Ciència i les Tecnologies Quàntiques, una iniciativa que va ser aprovada pel govern el 2022 i que vol ser aquest ecosistema de recerca, innovació, atracció i retenció de talent, i també aprofitant totes les noves empreses i indústries que es poden generar al voltant. En definitiva, intentar esdevenir un pol de totes aquestes tecnologies quàntiques des d'aquí a Catalunya, protegint xarxa i projectant arreu del món. Volem, per tant, a través d'aquest ecosistema molt actiu, disposar de tot aquest talent, d'aquesta innovació i anar consolidant Catalunya, per tant, no? Bona part, crec, dels que sou avui aquí, segurament participeu d'aquest hub tecnològic i d'innovació digital i que es trasllade en el dia a dia en tots aquests centres de recerca, en totes aquestes empreses de telecomunicacions, en totes aquestes start-ups, que el que aconseguiu també és anar fent, posicionant-vos també com uns agents referents a nivell mundial. I tenim, com deia abans, l'ICFO, amb l'European Quantum Flagship, tenim també el Barcelona Supercomputing Center, i que està coordinant el programa estatal del Quantum Spain, i també en l'àmbit universitari hi ha tot un munt de grups de recerca, de formació, tenim el nou màster interuniversitari en Ciències i Tecnologies Quàntiques. Per tant, tot aquest conglomerat, i que em faria molt llarg i no em vull, i que jo mateixa segurament m'estic deixant moltíssimes coses, però el que ens toca a nosaltres, i aquí com a consellera d'Acció Exterior, és com podem ajudar, no només a explicar-ho, sinó, com deia abans, a projectar-lo i anar teixint cada vegada més aliances per fer més capaç aquesta voluntat de compartir coneixement i d'aprofitar totes les oportunitats, i també captant, retenint talent i convertint la nostra societat no només en més, no, més adaptada a les necessitats dels nostres conciutadans, sinó també sent referents i ajudant i sent tractors quan cal d'aquestes polítiques i d'aquests avenços tecnològics aplicats. En la sessió d'aquest vespre, què hem volgut fer? Doncs acostar-vos, i ho ha dit ella, tot aquest monogràfic que hem fet de la revista Idees, centrat en aquesta nova tecnologia que ens ve, no? de la física quàntica, un nou monogràfic que l'hem volgut fer aquest cop en paper. Hem recuperat una edició en paper, sembla que anem enrere, però no. Creiem que és una manera que també ens ajuda a arribar una mica més a la gent, que ens dona també un punt més de prestigi i que ens permeti tenir més incidència, perquè el que volem és això, és difondre, el que volem és acostar, el que volem és preparar la societat pel canvi que ha de suposar aquesta revolució, aquesta segona revolució quàntica a mesura que ens arriba. I que en aquesta nova etapa del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis el que volem és ser útils, mirar de ser més útils a la ciutadania, entrant en institució pública i continuar o refer o encara falca més aquest rol de ser un centre de reflexió i de pensament, d'acostar a referents internacionals, de ser un laboratori d'idees i que ens ajudi a acostar a institucions, ciutadania, a tots aquests grans oportunitats i grans debats que hi ha a nivell del món, un centre que tingui també aquesta visió de prospectiva i que en definitiva també ens ajudi com a govern i com a institucions a ser capaços de planificar i de, insisteixo, continuar teixint xarxes a nivell internacional pels grans reptes que tenim per davant. Sense més, espero que hagi sigut una jornada, com deia al principi, útil, que permeti teixir xarxa, que permeti acostar
tot aquest coneixement que tenim present i el que ha de venir futur perquè ens anem preparant i que des de tots els àmbits, des de les universitats, centres de recerca, però també des del món empresarial i també des del món de l'administració pública, siguem capaços de que això tingui, en el fons, efectes positius per a la nostra societat, pels nostres conciutadans, perquè tots tinguem una vida més digna, més justa i més plena, si pot ser. Moltes gràcies i molt bon vespre a tothom.